Com alleujar la febre amb productes naturals. La febre es pot alleujar sense medicaments amb àcid acetilsalicílic, present en diferents plantes i arbres en forma de salicilat, com a l'escorça del salze blanc, Salicia albaea. Disposen productes naturals en comprimits o preparats d'escorça de salze blanc per a infusions, els mateixos que podríem trobar directament a la natura. L'organisme converteix la salicina extreta de l'escorça del salze blanc en àcid salicílic. L'escorça del salze blanc, Salicia albaea, és el remei natural que ens ajudarà a alleujar la febre sense l'ús de medicament. Continua llegint. Aquest hivern han ressorgit els virus respiratoris. Aquests darrers 3 anys n'estàvem protegits perquè utilitzàvem màscares, ens netejàvem les mans més sovint, fins i tot amb gels hidroalcohòlics, ventilàvem les habitacions, tot això havia produït una barrera davant dels refredats, la grip, la verola del mico, la bronquiolitis i ara el micoplasma pneumònia. Tots aquests virus s'ajunten amb el SARS-CoV-2, pel qual avui dia encara estem lluitant. A tot això podem afegir la manca de medicaments que hi ha a totes les farmàcies i hospitals de tot Europa, un dels símptomes de les malalties respiratòries, com el refredat, la grip, bronquiolitis i el micoplasma pneumonia, és la febre, mal de cap, tos, mucositat, mal de coll. Com podem alleujar la febre amb productes naturals? Un dels components que ja s'utilitza des d'Hipòcrates, segle VIII, és l'àcid acetilsalicílic. Aquest component és present a diferents plantes, com a l'Spiraea ulmaria, però irritaven l'aparell digestiu. L'àcid acetilsalicílic procedent de l'escorça del salze blanc, o en nom científic Salicia albaea, era més tolerat per l'aparell digestiu i va ser aquest el que finalment es va aplicar amb èxit a la nostra societat. A banda de baixar la febre, antigament s'ha estat utilitzant també per disminuir el dolor i disminuir la inflamació. S'utilitzen afeccions reumàtiques lleus i els dolors lleus, com ara el mal de cap i el dolor menstrual. El salze blanc Salicia albaea és un arbre de la família de les salicàcies. Podeu trobar tota la informació necessària referent al salze blanc Salicia albaea a la Wikipedia. Quina dosi de salze blanc Salicia albaea es recomana? Prendre d'una a 2 càpsules al dia durant o immediatament després dels àpats, no sobrepassar la dosi diària recomanada. Com es prepara una infusió de salze blanc Salicia albaea? Coure 1 a 3 grams per 150 d'aigua durant 15 minuts. També es pot preparar amb vinger de crosta triturada per 1 litre d'aigua i repartir el líquid resultant en 3 preses al dia. En aquest cas, no cal deixar que bulli quan s'escalfa per prendre en preses successives. Contraindicacions, efectes adversos i recomanacions del salze blanc Salicia albaea. Els preparats de salze estan contraindicats en aquelles persones que tenen al·lèrgia a l'àcid acetilsalicílic o als salicilats. Està desaconsellat en nens quan tenen malalties virals, refredats, grip, varicela, per la possibilitat que puguin desenvolupar síndrome de Reye. Els efectes secundaris descrits són lleus i fan referència a trastorns gastrointestinals. Entre tots els productes, ens agradaria destacar el Salicia albaea extracte del laboratori Bonusan i l'escorça de salze Salicia albaea del laboratori El Naturalista. Al final d'aquesta pàgina trobareu productes i laboratoris relacionats amb salze blanco Salicia albaea, entre d'altres. Asterisc: imatge generada amb intel·ligència artificial Stable Diffusion. Un article de Catalina Vidal Ramírez, farmacèutica, gerent de Biofarma. La informació presentada en aquest article no substitueix de cap manera l'assessorament d'un metge. Qualsevol menció en aquest article d'un producte no representa el suport dels objectius de desenvolupament sostenible a aquest producte.